Hola, buenas tardes. Empezamos esta tercera sesión del programa de 20 a 100, de 20 a 100, feta organitzada conjuntament per la ACG i l'ICF. L'objectiu d'aquestes jornades, com sabeu els que heu assistit en les dues primeres reunions, és parlar de models, d'exemples de companyies que han tingut un creixement important, un creixement fort en els darrers anys. L'objectiu és aprendre d'aquestes companyies, agafar les coses boníssimes que tenen i treure experiència per nosaltres, per les nostres companyies, per les empreses que estan fent país i fent la seva feina en aquest moment tan complicat de la pandèmia. Malauradament no podem fer-ho presencialment. Sabem que aquestes jornades tenen molt de sentit per l'aspecte relacional i pel networking, que tant ens agrada a tots, tant des del punt de vista dels fons de capital, com els assessors diversos d'operacions de fusions i adquisicions, etc., advocats, però són els temps que tenim. Hem de lluitar i continuar amb aquesta tasca en aquest temps i s'ha considerat oportú fer aquest webinar, aquesta reunió virtual, doncs que mirarem de fer-la àgil i interessant. Després passarem a presentar els dos ponents d'aquesta sessió, que no són altres que el David Martín i el Josep Ametller. Ara dono pas al Javier Pérez Farguell, president de l'ACG, per donar la salutació. Javier, quan vulguis. Moltes gràcies, Lalo. En primer lloc, volia agrair a tots els assistents que es puguin incorporar aquest vespre en aquest webinar. Com ha dit bé el Lalo, aquest és el tercer cop que fem aquest cicle. Els dos primers van poder ser presencials al Palau Robert i vam comptar amb empreses molt destacades com Audax, Fritz Rabic, Matt Holding, Noel Alimentaria, Plásticos Compuestos i BC Nonwovens, totes elles exemples d'empreses que els últims 10 anys han tingut un creixement molt important. Aquest any no ho podem fer presencialment, però tenim dos ponents de luxe i esperem, no volíem deixar acabar l'any sense fer una sessió per donar-li continuïtat a aquest cicle que ja comença a ser tradicional. Volia recordar per tots aquests de vosaltres o de vostès que no coneguin què és l'ACG. L'ACG, Association for Corporate Growth, és una associació d'origen americà i és l'associació més gran que agrupa més de 15.000 inversors a nivell mundial, dedicat especialment a el que en diem el mercat mitjà, empreses mitjanes. I aquí a Barcelona fa 10 anys que estem presents i agrupa, com deia el Lalo, empreses, inversors, professionals de les operacions corporatives, etc. ACG està oberta a tothom, de manera que seria molt benvinguda qualsevol persona que volgués conèixer més de les nostres activitats, estem a la disposició. El tema que va suscitar, el per què organitzar aquestes sessions, ens sembla un tema molt interessant, tant a l'ICF com a ACG, que és reflexionar sobre el tamany de l'empresa catalana i sobre com algunes empreses, amb els diferents entorns, i l'anunci que ahir vam publicar a La Vanguardia, en aquest cas dèiem, home, estem en un moment especial, no és simplement créixer, sinó també és la transformació obligada pel moment tan especial que estem vivint. Però el tema principal que ens preocupa és sapiguent que l'empresa catalana, a igualtat de dimensió, té la mateixa productivitat que les millors del món. En canvi, tenim un teixit empresarial on hi ha molt minifundisme, molta empresa, diguem, petita, i no tantes empreses més grans. El que volem és animar a molts empresaris que ho han fet molt bé, però que poden créixer molt més al llarg d'una dècada. Això no es parla mai un any o 2 anys. I només volia, per no allargar aquesta introducció, dir que inclús en el moment actual, que sembla un moment molt complicat, la inversió privada està sent molt activa. És veritat que l'any 2020 no hi haurà un volum tan gran com el que hi va haver-hi l'any passat. Recordo que l'any passat es van invertir gairebé 8.000 milions d'euros per part del capital privat en empreses espanyoles i catalanes. Per tant, aquest any això caurà, no seran 8.000, però igualment seran més de 5.000 milions
d'inversió efectiva, que no és una xifra menyspreable. I això vol dir que aquesta abundància de liquidesa que sabem tots que existeix fa que els inversors estan molt oberts i molt flexibles en buscar possibles operacions de recolzar, entrant en minories, financiant via deute complementari al finançament bancari, és a dir, buscant maneres d'ajudar a les empreses a créixer a mig i llarg termini. Jo crec que avui tindrem dos exemples d'empreses d'èxit molt interessants. No m'estendré perquè això ja ens ho explicarà el moderador, però jo volia només acabar per agrair als dos ponents la seva voluntat de col·laborar amb això, naturalment a tots els assistents i també a l'Alo Agustina de La Vanguardia que ens ajudi en la moderació d'aquest acte. Moltes gràcies i novament esperem amb interès les vostres intervencions. Molt bé, gràcies Javier per la teva presentació. Passo a explicar un moment molt ràpid quina serà l'estructura de la sessió d'avui. Ara, com deia abans, us faré 5 cèntims de cadascú dels dos emprenedors i de les seves companyies. Després, ells faran una petita presentació de quin ha estat el seu model d'èxit, com han arribat fins aquí, per què estan avui amb nosaltres, és a dir, per què han triomfat, dit així ràpid. I a continuació jo els faré un parell de preguntes, no estaré acaparant el protagonisme, no sou jo el protagonista, sou vosaltres i són els nostres convidats, però per fer una mica de nexe entre la presentació d'ells i el que seria la intervenció del públic. Per suposat, esteu superconvidats a fer totes les qüestions que creieu convenient. Tenim una oportunitat d'estar amb dos líders que tenen aquesta disposició de compartir les seves vivències i a través del xat aneu enviant les preguntes. Demano una mica de paciència quan arribi el moment perquè en funció de si són moltes o poques farem ho anirem gestionant. Però vaja, que no us talleu, que feu les preguntes que vulgueu, per suposat. També després ells respondran en la mesura que creguin convenient i que puguin explicar les seves vivències. Avui, com deia al principi, tenim el David Martín, que és el fundador de Trade-in, i el Josep Ametller. Són dues companyies que ja explicaran ells el seu model de negoci i la seva clau de l'èxit. Són dues companyies veteranes. Veteranes perquè les dues estan fundades, en el cas de Trade-in, l'any 97, en el cas de Casa Ametller, l'any 2001. O sigui que ja són companyies consolidades, han passat el primer moment, el segon i el tercer han passat una crisi duríssima, que va ser la crisi financera, i han arribat fins aquí amb molt bona salut. Les dues tenen una altra característica comuna, i és que són les dues de comarques. Si em permeteu l'expressió, són dues companyies que una té els seus arrels al Penedès, al Casa Ametller, i l'altra Trade-in a Girona. També una altra característica és que les dues són, i això penso que també és molt interessant per la sessió d'avui, són del sector comercial, de la distribució, amb models totalment diferents, però les dues tenen aquesta característica d'activitat. Les dues són comercials. Són sectors que, com sabeu, són molt competits i de molt difícil rendibilitat, però aquestes companyies ho han aconseguit. I són dues empreses sòlides. Ahir, no sé si per defecte de periodista o què, vaig entrar al registre mercantil, això que fem els periodistes, a veure què hi ha d'això. I l'escoring de les dues companyies, un era el 9 i l'altre era el 8 sobre 10. Són unes companyies molt sòlides, molt sòlides. No és gens fàcil tenir un scoring del 9 i del 8. En els temps que corren, aquestes companyies el tenen. Les dues tenen molt bona EBITDA, i això també és un aspecte destacat. Penso que l'associació i l'ICF els agrada les companyies amb fort creixement, però també en rendibilitat. Aquestes companyies guanyen diners, tenen una EBITDA, les dades que surten al registre són del 2018, ja si volen
donaran alguna xifra més propera, però les dues tenen 10 milions d'EBITDA, al voltant de 10 milions d'EBITDA, el que surt al registre, insisteixo. I les dues tenen també un deute molt controlat. També és un tema a destacar, que no han tingut un apalancament brutal. El que sí que han tingut és un creixement molt important. Les dues estan també en una xifra del voltant dels 240-250 milions d'euros de facturació. És una dimensió que, en línia amb el que deia el Javier Pérez Ferguell, que ja van guanyant un tamany considerable. I penso que els models de negoci són molt diferents, però que segurament hi ha aspectes comuns que ens podem explicar ara. Aquesta introducció ja termino, ja acabo. Dono pas ara al Josep perquè ens expliqui una mica el seu model de negoci, d'èxit i de creixement i després ja passem a les preguntes. Gràcies. Endavant, Josep. Molt bé, Lalo, gràcies per la presentació. Potser no sé si val la pena repassar una mica d'on venim, el nostre origen. Nosaltres, com deies tu, som del Penedès. Hem fet de pagès tota la vida. A casa meva, durant més de 8 generacions, treballant en una petita finca del Penedès. L'última generació, que és la que pertanc jo, el meu germà i jo vam decidir que... Més que vam decidir, el meu germà i jo no, això ho va decidir la família perquè érem molts a casa i no era suficient amb la finca que teníem de tota la vida i vam començar a anar al mercat ambulant del dissabte a vendre les 4 coses que feia el meu pare a l'hort de casa. Llavors, allà vam aprendre i vam interactuar amb els clients i vam veure que hi havia una oportunitat d'arribar al client final respectant una mica la filosofia, aquella filosofia que no era cap altra que estimar el que feia. El que feia el meu pare, l'amor que tractava el producte del meu pare, i això simplement vam pensar que sent fidels en això podíem construir un projecte de futur. Vam començar el 2001, com deies tu abans, vam passar del mercat ambulant, que era una parada que havíem de muntar i desmuntar cada dia, amb una parada fixa al mercat municipal de Vilafranca. L'objectiu era aquest, extrapolar en això. Vam construir aquest model sobre la producció pròpia per dominar la cadena de valor. Ara, vist des de 20 anys després, sembla que hi hagués un pla estratègic superdefinit i no hi era, només hi havia una il·lusió. Més que un pla, teníem un somni i el vam anar construint a mesura que anàvem evolucionant. El que sí que teníem la intenció, com vam començar, i sempre parlo de pensar en gran i començar en petit, perquè volíem fer un projecte gran, però com que no teníem diners, teníem 30.000 euros, tot el que teníem al nostre abast, doncs vam haver de començar mica en mica, una botiga, 2 botigues, i a més, sempre des de l'objectiu de crear un model d'integració vertical, en el qual poguessin dominar la cadena de valor, bàsicament per tenir un sol element, o sigui, una sola decisió per garantir sempre un producte diferencial, un producte més que de màxima qualitat, perquè això de vegades sembla retòric, un producte fet amb amor, fet amb com a mínim el màxim que hem sabut fer sempre nosaltres. El que ens omplia a nosaltres justament era, o sigui, més que omplir panxes, era acostar a la comunitat aliments més nutritius, més plaents, més sants, diríem. Aquesta era la nostra filosofia, la que hem intentat després anar desplegant, la que hem anat construint, aquest model d'integració vertical que després està basat en 3 grans eixos, un pivot al grup, que és agricultura, on ara tenim unes 1.200 hectàrees de producció pròpia, més 250 famílies aproximadament productores que també ens acompanyen en aquest camí. Després la transformació. Nosaltres aquí hem fet un model també d'elaboració molt important de diferents productes elaborats, buscant també la singularitat, productes que fossin diferencials i demostrant que des de l'origen, que per això el nostre nom comercial és Ametller Origen, des de l'origen és on es construeix la qualitat del producte, allà on tot comença. Si volem fer unes bones cremes de verdures, hem de primer tenir bones verdures. I des d'aquests verticals també hem aconseguit convertir-los en tractors, en diferenciadors, amb un model comercial que, com deies tu, Lalo, és un sector, un model molt competit. Estem lluitant amb grans multinacionals, amb empreses que facturen 80-100.000 milions d'euros, i nosaltres, si per fer-nos un petit forat en aquest sector, només teníem
una oportunitat, que era oferir productes diferencials. I per fer-los diferencials els havíem de fer nosaltres, si no ja no serien diferencials, ja existirien i ja els tindrien d'altres. Per això ens vam preocupar tant a nivell de camp, a nivell agrícola, com a nivell de producció, de transformació, de fàbrica d'aliments, havíem de fer coses que no existien. O sigui, sempre nosaltres hem basat la nostra proposta en lo difícil, realment el que és complicat, perquè si és fàcil ja ho faran els altres que tenen més muscle que nosaltres. Nosaltres, al no tenir muscle, havíem de tenir inventiva, havíem de tenir... havíem d'arriscar segurament més i havíem d'innovar més que els altres per poder fer propostes realment diferencials. I per altra banda estaven les botigues. De fet, quan vam començar, un dels objectius que teníem era dignificar l'ofici. L'ofici de pagès. Jo quan anava a l'institut sempre em deien el pagès, el frutero. Sempre he tingut, no sé, adjectius molt glamorosos que m'han acompanyat. Tampoc no m'han preocupat, però sí que volia dignificar l'ofici perquè ser pagès no és motiu de burla, sinó que hauríem de vegades nosaltres mateixos ens ho busquem, però jo volia demostrar, o volíem demostrar que era possible dignificar tant aquest ofici com el de fruiter. I això volia dir estimar l'ofici, fer-ho bé, però també que els espais fossin agradables. Si volíem tenir gent agradable que ens acompanyés en aquest viatge, havíem de crear espais, botigues, nosaltres en diem espais comercials de trobada amb la comunitat, on la comunitat realment estigués atreta per anar-hi. Per tant, les botigues havien de ser maques. Si ara veiéssim les botigues que vam fer fa 20 anys, les veuríem molt lletges, perquè gairebé no en queda cap perquè les hem reformat. Però com a mínim hi havia la voluntat de que tant una cosa com l'altra volien dignificar perquè l'experiència de la comunitat quan interactués amb nosaltres fos el més atractiva possible. A partir d'aquí hem anat evolucionant, hem anat creixent, sempre des d'aquests 3 eixos, aquests són els que pivota tot, però hem anat incorporant més línies de negoci, sempre més petites, les importants són aquestes que us he dit, agricultura, producció i botigues, però altres com el servei de menjadors escolars, no pel que suposa a nivell econòmic, però sí pel que suposa a nivell de donar compliment al nostre propòsit, que és promoure aquest estil de vida més saludable i més sostenible. Pensem que connectar amb les famílies a través dels nens a les escoles i provocant un canvi, perquè nosaltres fem una escola i quan posem una placa on aquella escola té el servei d'ametller, vol dir que s'han hagut de crear de fer uns canvis amb els menús, de donar un mínim de fruites i verdures a la setmana, no utilitzar fregits, no utilitzar iogurts que portin sucre, una sèrie de coses que suposen al final un canvi que dona compliment al nostre propòsit. També serveis a empreses, restaurants, serveis de restauració. Per tant, nosaltres quan obrim una botiga, més que obrir una botiga, ens imaginem que el que fem és arribar a la comunitat, en aquell barri, llavors agafem tot l'equip i demanem que pensin com arribar per tots els canals possibles en aquella comunitat, en aquell barri. Nosaltres avui, per exemple, hem obert una botiga a Sabadell i quan aquest dematí era molt maco de veure allò, de veure tot l'equip, mirar els ulls del nostre equip, i aquells ulls no deien, no comunicaven que havíem obert una botiga per vendre bledes, per vendre iogurts i per vendre cremes de verdures, sinó que havíem obert una botiga per canviar el món, per tenir una comunitat més saludable, una comunitat que se senti interpel·lada pel nostre propòsit i que al cap d'un temps, d'un any, 2 anys, aquella comunitat sigui millor del que és ara. Això és el que realment ens dona força a l'equip per aixecar-nos cada dia i per mi és el que també dona força al projecte. No sé si vols que m'enrotlli més, Lalo, o ho deixo aquí. No sé què vols que faci. Com que els temps no sé ben bé com aniran. Lalo, tens el mute. Perdó, deia que anem bé. Si vols per aquí, després hi haurà temps per moltes preguntes, com vulguis. Ara tenim, fent un resum a nivell d'activitat, com us deia, tenim 1.200 hectàrees de producció pròpia, 250 famílies d'agricultors que ens acompanyen en aquest camí. Tenim una planta d'elaborats on hem creat categories com les cremes de verdures que hem aconseguit ser referents
al país, a Catalunya. Tenim una quota molt alta de mercat, pròxim al 70%. Per tant, vol dir que hem creat categories que s'han convertit en referents al sector, el servei escolar, de menjadors escolars, servei d'empreses, restaurants, serveis de restauració. Tot això conforma una performance de 2.600 treballadors. Aquest any acabarem amb 300 milions d'euros de facturació i 108 botigues. Molt bé. Josep, moltíssimes gràcies per l'exposició. Se'm sent, no? Sí, gràcies. Vale. Doncs moltíssimes gràcies per l'exposició. Donem pas ara al David. David, suposo que estàs per aquí. Explica'ns una mica quin ha estat el model vostre d'èxit i sobretot posant l'èmfasi en que potser al no tenir botigues físiques i tenir una presència només o bàsicament digital, has d'explicar una miqueta més el model. No és tan conegut. Sisplau, David, quan vulguis. Vale, bona tarda. Hola, soc el David Martín, soc de Girona. Una de les primeres coses que volia explicar, perquè ho entengueu bé, és que la història de trading realment va començar l'any 2008. El que passa que té un CIF de l'any 97 per un tema que ara us explicaré. Tot va començar amb una botiga online, una botiga física de venda de material de submarinisme, que estava a l'Estartit, en els quals un emprenedor holandès la va muntar, va entrar un inversor, un VC, que està present aquí, en Victoriano, de Venture Cap, i també va entrar d'inversor en Didac Lee, en aquest projecte. Van començar a vendre online i l'any 2008 van trobar que el projecte no funcionava, que realment venia poc, van haver de treure l'emprenedor i s'estava buscant alguna solució en el projecte. Per llavors, jo havia estat ja molts anys, des de l'any 98, treballant en una empresa desenvolupant pàgines web. Jo tinc un background molt tècnic. Llavors vaig muntar també l'empresa, la divisió online d'Eureka Kids. Venim joguines educatives online quan només tenien 3 botigues i vam fer una expansió molt gran. I l'any 2008 vaig estar parlant amb Venture Cap, que estaven buscant alguna sortida en el projecte, i vàrem acordar fer un pacte de socis perquè jo entrés a la companyia per convertir-la en el que avui és trading, en un multiespecialista en venda de material esportiu, començant amb el submarinisme, que és el que hi havia, però anar creant diferents verticals, diferents esports com l'esquí, la muntanya, el running, el ciclisme. Però des d'un punt de vista, va ser una de les primeres coses que vàrem fer, va ser canviar tot el codi font de la pàgina web que hi havia, fer-ho tot nou, i a partir d'allà va ser quan vam començar, va ser a l'agost de 2008, això. Doncs a partir de llavors vam crear la base amb la que començar a escalar-ho, sempre des d'un punt de vista, nosaltres som un pure player de venda online. 99% de les ventes les fem online i la venda que fem física la fem a una botiga física que tenim a la pròpia seu, és on tenim el magatzem. Però sempre des d'un punt de vista complint dos grans àrees, dos grans prioritats. Una, tenir producte de primeres marques que fos producte conegut a tot el món, intentar treballar amb tot el catàleg de la marca. A dia d'avui tenim 1.500 marques ja. I també, sobretot, venda internacional. Jo crec que la venda per internet és global per definició i per naixement. Llavors sí que vàrem estar treballant per poder-ho vendre a cada un dels països que hi ha al planeta, estem venent a 150 països a dia d'avui. I realment el que vàrem fer va ser canviar tota l'estructura que hi havia de la pàgina, començar a posicionar el producte perquè apareixés en primera posició quan un usuari estigui en el país que estigui buscant material esportiu, i a partir d'aquí ha sigut quan hem començat a créixer cada any. Mira, l'any 2008 vam facturar 1,5 milions i aquest any facturarem ja 250 milions. Any rere any, amb un EBITDA més gran o igual que el del 10%. Intentant buscar l'eficàcia i l'eficiència en totes les coses que fem. Tinguem molt en compte que som un pure player de venda online, que la tecnologia és clau, però la tecnologia no és un objectiu, és un mitjà. Per què dic això? Perquè jo crec que una cosa que a mi personalment em diferencia d'altra gent amb perfil tècnic és la visió de negoci. I és saber que tot el que fem s'ha de servir per
per vendre en marge, no invertim amb molta automatització en poder promocionar els productes a cada un dels països quan un usuari està buscant. Estem invertint diversos milions en posicionament, però sempre mesurant el retorn. Jo crec que una de les coses que ens ha permès internet és poder mesurar tot el que fem, si té un retorn o no, i poder-li posar un objectiu, i si compleix l'objectiu, escalar-ho al màxim. Intentar invertir el màxim possible perquè qualsevol usuari que estigui buscant un producte, sigui en el país que estigui, apareix a nosaltres en millor posició i millor preu. Millor preu amb regles de marge. Per fer una empresa amb més de 10% de benefici, sí que pots igualar preus, però has de tenir moltes mètriques de rentabilitat. Hi ha vegades que no podem igualar el preu d'un competidor. Però jo crec que una cosa que ens fa diferents és tota l'automatització que tenim darrere. A mesura que hem anat creixent, vam començar amb submarinisme i esquí, després vam anar creant diferents verticals, cada cop teníem més marques, amb l'objectiu de treballar amb el 100% del catàleg de la marca. Si treballem amb Nike, treballem amb tot el catàleg. Si treballem amb North Face, treballem amb tot el catàleg. Si treballem amb ASICS o amb diferents marques que hi ha en el sector, sempre trobar la forma amb el proveïdor de tenir un estoc a la nostra seu, però també de sincronitzar-nos amb els estocs que tenen els proveïdors i automatitzar totes les compres. Al final, a Trading som un equip ja de més de, comptant totes les divisions que tenim, més de 400 persones, però ningú compra. Compra un algoritme que té en compte mètriques de negoci, que té en compte marge, té en compte rotació, té en compte el tipus de producte que és, el temps que durarà, i fem compres diàries a cada proveïdor. Tenim un catàleg de 1,4 milions de referències, de 1.500 marques, i tenim la pàgina web en 18 idiomes. Tenim la pàgina web en 35 divises, amb 75 formes de pagament, amb empreses de transport locals. L'objectiu és que una persona a Suècia estigui buscant un producte de marca per fer esport, doncs que apareix a nosaltres amb la web en suec, la divisa sueca i amb una empresa de transport que conegui i que sigui familiar amb ell. Llavors això és el que genera confiança en el client i és el que ens ha permès que tota la inversió que en fem en captar tràfic en aquell país, que no només porti tràfic, que porti tràfic que compri. I llavors quan hem escalat sempre totes les àrees per aconseguir vendre cada cop més, captar més tràfic a cada país i aconseguir créixer en rendibilitat quan hem anat creixent. I estic resumint molt, però és que podria estar parlant hores i hores. O sigui que durant tot això hem estat fent 3 traslados. Ara estem en una nau de 15.000 metres quadrats que estem ampliant. De fet, ahir vam tenir l'ok públic de la Generalitat per començar les obres amb una nau de 35.000 metres. Estem a Celrà, que és un lloc que, primera, estem a Girona, que es viu molt bé. Estem a Celrà, que està molt ben ubicat al costat de l'autopista, que això ens permet, ja que gran part del material, el 85% de les ventes que fem són fora d'Espanya. És un punt de sortida per connectar amb Europa o per qualsevol país a nivell mundial on estem venent. I bàsicament, molt mega resumit, però explicaria això, que qui som, què fem i bàsicament automatització, venda de molt producte amb un bon posicionament i un bon preu a tots els països on la gent el conegui i sobretot venda producte de marca. Quan algú busca algun producte, està present nosaltres. No intentar que la gent tingui ganes de comprar alguna cosa, sinó quan algú vol comprar, apareix a nosaltres en millor posició, millor preu. I una mica, això és un petit resum, ja et direu què més voleu. Perfecte, David. Moltíssimes gràcies també a tu, Josep, per la teva exposició. Jo ara faré una mica de telonero de tots vosaltres. Faré 2 o 3 preguntes. Teniu el xat activat. Podeu anar enviant les preguntes que tingueu pel xat i simplement per donar temps faré una pregunta als dos, Josep i David. El vostre model d'èxit ha tingut un creixement molt fort, però com dèiem abans, i també ho has posat tu ara, David, de manifest, la rendibilitat ha estat sempre un objectiu claríssim en el vostre creixement. De vegades, moltes vegades, es parla que per créixer s'ha de sacrificar la rendibilitat. En el cas vostre no ha estat així. No ha estat així, penso que no m'equivoco, en cap dels 2 casos.
Quina és la clau d'això? Suposo que la financiació de les empreses de distribució sempre es recolza molt en els proveïdors, no sé si és aquesta la clau, reinversió, no sé, quina és la clau d'aquest creixement rendible? El mateix, Qui vulgui. nosaltres no teníem cap més alternativa. O sigui, al 2001 encara no havia arribat la moda d'aquells negocis que creixen perdent calés. Ara sí, però abans, si no guanyaves, d'entrada no et deixaven diners. De fet, nosaltres no ens deixaven diners ni guanyant-ne, perquè al principi era difícil. Per tant, aquest esforç crec que és molt bo, perquè quan tot s'hi val i quan l'expectativa i tal, potser amb els negocis, no sé, més digitals potser funciona, segur que funciona, hi ha exemples que funcionen. En el nostre cas, sempre la compta de resultats l'hem tinguda molt present, hem dormit amb ella, evidentment doncs, que tenim i sempre tenim alguna dificultat que hem d'anar millorant, però les coses s'han de fer per ser rentables, per ser mínimament rentables, perquè si no són rentables no són sostenibles. I de vegades amb la nova economia hi ha coses sorprenents, com empreses que porten molts anys amb EBITDA negatius són capaços de trobar finançament sense límit. Potser això passa amb el digital, amb el nostre món més convencional doncs passa menys. Per altra banda, crec que les coses, si no es fan des de la rendibilitat, comprometen la sostenibilitat tant de present com de futur. Està clar. Potser, David, aquesta pregunta és més per tu, no tant pel Josep, que ja l'ha contestada i l'ha contestada molt bé, però en el món digital tenim moltíssims exemples de moltes companyies que s'han fet molt grans i que perden encara molts diners. No ha estat el cas vostre. Què heu fet de diferent? Mira, jo diria dos grans coses. Una és tenir visió de negoci, saber què vols fer, tenir clar què és el que aporta valor, i segona, execució. Poder executar bé, ser eficient, ser ràpid i, aviam, en el cas d'un e-commerce, si realment treballes bé i executes ràpid, que és una de les nostres avantatges competitives, que el temps que passa entre que una empresa pensa si farà una cosa i ho valida, nosaltres ja ho tenim fet i publicat, i jo crec que tenir l'esperit i mentalitat de startup, en el nostre cas, és clau. És una de les coses més importants que tenim en el dia a dia, que per prendre decisions, si ho veiem clar l'equip directiu, ho executem, intentem fer-ho el més ràpid possible. I també tenir visió de negoci, està clar. Tu pots anar molt ràpid, que si no té bona visió de negoci, el que pots fer és encara fer-ho pitjor. Però jo crec que en el cas d'un e-commerce, si realment treballes bé, t'ha de finançar el proveïdor. Jo conec el meu sector. També és un tema que podia explicar, és que estic molt focalitzat en el meu negoci, en l'e-commerce. Des de ja fa molts anys, quan vaig començar a comprar online l'any 97, em va semblar una cosa màgica i em vaig enamorar tant que m'he volgut dedicar a això i no faig res més que això. Però jo crec que a un e-commerce que no fabrica, que distribueix producte de marques, no li cal finançament. Perquè cobres el comptat i... Cobres el comptat, pagues 90 dies i, si comences a fer coses que no es puguin mesurar, si comences a cremar calés amb accions de publicitat que no funcionen, com hi ha molts, però nosaltres cobrem tot el que té un cost. I al cobrar tot el que té un cost, igual que intentem vendre de forma més eficient possible, amb un marge mínim per cada marca. I els costos que hi ha a l'empresa els de repercutim al client. I com estem classificats en tants països... Incloses les devolucions, també? Com? Les devolucions, també? Tenim un 8,7% de devolucions. I les cobreu, no? Si és culpa nostra, evidentment no, però si és culpa del client, cobrem que ell ens ho envia. Perfecte. El transport no perdem diners. Nosaltres li cobrem el transport sempre al client. Molt bé. Passem a una segona pregunta. Torno a animar a tothom a fer servir el xat per passar les preguntes, que les donarem pas de seguida a les que tingueu. Una pregunta obligada en aquest moment és, estem en el 2020, l'any de la pandèmia. Com us ha afectat aquest any tota la situació que s'ha creat? Es parla molt, parlem als mitjans de comunicació de sectors guanyadors i sectors, en canvi, que han patit molt, que estan patint molt, molt afectats per la pandèmia. En canvi, la distribució i la venda online no és precisament els sectors que estiguin tan afectats, al contrari. Creieu que
què heu canviat vosaltres aquest any, si és que heu canviat alguna cosa, i què penseu que heu de fer diferent en el futur arran de les coses que ha canviat la pandèmia? Com podeu treure profit sense fer coses rares, fent negoci, de tots els canvis d'hàbits que s'han produït? Comencem ara pel David. En el nostre cas no hem canviat res. El que hem canviat ha sigut ficar moltes mesures de protecció i de prevenció dintre de l'equip per no tenir cap contagi. Això sí que vàrem fer moltes i moltes mesures i realment estem tinguent un èxit perquè no hi ha hagut cap contagiat. El que sí que vam notar és que les primeres 2 setmanes o 3 més fortes al març la demanda va decréixer, però quan va començar a arribar la Setmana Santa va començar a pujar. Clar, les botigues estaven tancades, ens hem tirat 2 mesos i mig de Black Friday sostingut, amb un creixement del 150%, van començar a treballar 150 persones noves en 15 dies al magatzem. Clar, això ha sigut el més complicat durant el temps. Ha sigut bo, però a vegades és el repte, no? Poder donar, en comptes d'enviar 10.000 expedicions al dia, enviar 20.000, és un volum important. Però a part d'això, jo crec que l'única cosa que està passant sí que està afavorint l'e-commerce, perquè com les botigues estan tancades o les que estan obertes, la gent té més por d'anar a comprar, doncs s'està adelantant el que igualment hagués passat en 3 o 4 anys. Sí, és veritat que cada any hi ha més compradors online. Doncs ara potser n'hi ha hagut molts més que ho han hagut de ser per força, no? Perquè no tenien cap altra forma de comprar. Que no tots aquests es quedaran, però sí que n'hi haurà molts més dels que hi hagués hagut, com cada any que van creixent. No? Josep, què ens comentes tu d'aquest any tan terrorífic i tan complicat? En el nostre cas, abans del març anàvem molt bé, havíem començat molt bé l'any, llavors vam tenir que gestionar aquella punta de bogeria que hi va haver amb el preconfinament o el confinament. Després es va afectar perquè tot el nostre negoci de restauració i de més, que teníem unes 60 persones, doncs vam tenir que recol·locar-les a les botigues i de més, però sí que, com deia el David, el tema online doncs, va explotar. De fet, crec que va explotar literalment. Va ser tremendo. Vam intentar donar el millor servei possible, però vam passar de fer 150 pedidos al dia a 1.500 al dia. No? I això, de fet, ens va servir per poder col·locar doncs, tot el nostre equip de restauració. Ningú se'n va anar a l'ERTE, però sí que no estàvem preparats. De fet, ara, la setmana que ve, estrenarem la nova web, per tant, no teníem ni els mitjans preparats per poder-ho fer, però sí que doncs, vam intentar donar el millor servei possible. No? Després, i ara això, la segona onada ha sigut molt diferent. La primera onada hi havia molta confusió, molta dificultat perquè els equips, per mantenir, diríem, l'ànim dels equips, que se sentien que tenien que anar... Perquè crec que tots plegats no sabíem ben bé què ens enfrontàvem i anar cada dia a treballar, que no teníem ni mascaretes al principi, va ser dificultós. Per tant, vam tenir que invertir molt de temps en acompanyar els equips, moralment, bàsicament. Moralment, parlar amb ells i estar tots fent pinya per poder donar el millor servei possible. Després vam passar una època baixa, l'estiu ens va afectar molt, mentre doncs, que no hi havia turisme, nosaltres tenim molta implantació a la ciutat de Barcelona, on tenim gairebé el 45% de les ventes totals. La gent va marxar i no va tornar fins al setembre. I això ens va fer patir a nivell de ventes, que després, doncs, a partir de la segona setmana de setembre, ja s'ha recuperat i tenim ara certa normalitat dintre d'aquesta normalitat. Molt bé. Una darrera pregunta abans de donar pas a la resta. Trading és un nadiu digital, que també has comentat abans, David, que tenia una petita experimentació en botiga física. No sé si aquesta línia de tenir algunes botigues físiques arreu del món, poques o moltes, no sé, si pot ser interessant, si pot ser també una línia a explorar, com han fet altres competidors. I, en canvi, CaixaMetger ha fet el camí més decididament, el camí invers, està fent el camí invers, no? Que és complementar activament aquesta distribució presencial amb la venda online, que m'imagino que en el vostre cas sí que és més estratègica. No? Creieu que en els dos casos han de convivir aquests models i fins a quin punt
ha de tenir importància l'àrea que no era la principal vostra? En el cas de Tradim, la física, en el cas de Casa Metger, la digital. En el nostre cas, jo penso que no. De fet, vàrem obrir la botiga a la nostra seu a l'any 2010 perquè hi havia moltes marques que no ens volien vendre. Perquè si no teníem una botiga física, doncs consideraven que només volien vendre a clients que tinguessin botiga. Algo una mica, per mi, il·lògic. Però bueno, vàrem aprofitar que un dels traslados que vàrem fer, ens vàrem traslladar amb una nau que estava a primera línia de carretera per obrir una botiga, a part del magatzem i les oficines, a la seu, obrir una botiga que és un click and collect. És una botiga de 200 metres quadrats, plena d'ordinadors, on la gent ve, demana el que vol, entrem al magatzem, fem un picking i donem el producte. Clarament és un click and collect. Però fent això i disfressant-la una mica, com vàrem fer ficant algú de producte d'exposició i tot, va colar com una botiga física i moltes marques a partir d'aquell moment ens van començar a vendre. Ha sigut un dels molts problemes que hem tingut al llarg de tot aquest creixement. No? Perfecte. Josep, com ho veus tu? Nosaltres el que estarà és que ara cada cop tenim més un client omnicanal. El 70% dels nostres clients ens comparteixen compra física en botiga online. Per tant, el nostre esforç ha de ser que la seva experiència sigui la mateixa a la botiga que a la pàgina web. Per tant, s'han de sentir igualment ben tractats, han de poder interactuar. Nosaltres fem un servei express en algunes botigues que poden parlar directament amb els venedors. És a dir, volem mantenir l'esperit de mercat a la botiga online perquè serà una eina més que tindrà els nostres clients, la nostra comunitat per arribar a casa nostra i és totalment compatible. Està clar que només pot anar a créixer. Ara ha sigut un impuls molt fort pel tema del Covid que ens ha ajudat, ens ha adelantat 3 o 4 anys la tendència que portàvem i aquí el repte està amb l'entrega al client final, amb les franges horàries i aquí el que estem fent nosaltres és, i veiem que és el model que més ens funciona, és entregar amb dark stores, que no són stores, són un warehouse que tenim, diríem, dintre de la ciutat, al qual podem entregar 50, 60, 70 pedidos i després l'última milla ho fem amb algun partner que s'encarrega de fer-ho arribar a la franja horària que demana el client. Això és la manera més eficient i més sostenible que veiem que té aquest servei que volem fer de servei online. Perfecte. Bueno, van arribant ja les primeres preguntes. El Carles Iborra pregunta què hauríeu fet de diferent si comencéssiu ara de nou? Sempre es parla, sobretot en el món digital, de pivotar, no? Pivotar, no? Bueno, doncs, de quins errors heu après més i quina experiència podeu transmetre d'aquestes rectificacions tan importants per mantenir les empreses vives i arribar a l'èxit? Qui vulgui començar? Doncs jo mateix, si vols. Per mi, un error que de vegades encara cometem és una mica la dispersió. La dispersió és complicada i hem de posar més foco i això ens dona més eficiència. Nosaltres volem fer masses coses i de vegades ens treu temps perquè tampoc volem créixer molt amb l'estructura i ens treu temps de lo fonamental. Per tant, de vegades crec que hem pecat de voler fer masses coses i ara estem en la fase de centrar-nos al màxim possible. Després, a nivell de transformació digital, diríem, nosaltres vam cometre un error, que la vaig cometre jo, bàsicament. Per tant, si pot ajudar algú, doncs també ho comparteixo. Nosaltres vam implantar SAP l'any 2019 i són aquelles coses que sempre dius no, jo no implantaré SAP i acabes implantant SAP, que no és el problema, SAP, sinó va ser el problema de nosaltres, que això és el que acaba passant. Les companyies no saben potser dimensionar prou bé què vol dir implantar SAP, com un programa molt potent, però molt estructurat, molt rígid, i jo ja cansat de veure cada dia els consultors que venien allà encurvatats, ens costava una fortuna cada dia, vaig dir go, i que passi el que Déu vulgui, i el que va passar va ser que una mica més ens refotem. Per tant, com a experiència a compartir és que algú que hi entengui, jo n'hi entenia prou, que no es posi nerviós perquè al final em va costar molt més desfer tot el que no vam fer prou bé amb la implantació per culpa nostra, dels nervis que ja portàvem un any en aquest procés,
que vaig donar el go massa aviat i això ens ha passat factura. Si ara això ho tornés a fer, que espero que no, hauria de ser molt més pacient i escoltar molt més els que ja en tenen. La pregunta al Marc, quins han estat els punts d'inflexió en el seu creixement? Hi ha hagut algun punt on van haver de canviar conceptes fonamentals per poder seguir creixent? David. En el nostre cas, no. Vale. És fer el mateix, però cada cop millor, més ben fet, més ràpid i millor. No hi ha hagut cap moment d'inflexió que diguis, mira, en aquest moment em vaig donar de la importància de la logística o em vaig donar de la importància de la internacionalització o no? Segurament hem comès molts errors, però no n'hi ha cap prou important. No, al revés. Aquí estan preguntant punts d'inflexió. No. Home, jo crec que hi ha un punt, potser ho pots explicar, no? que és quan vareu decidir clonar doncs, el primer vertical, el segon, el tercer, no? anar expandint els verticals. No? Això va ser clar d'entrada. Perdó, d'entrada? Això és un tema que ja pensava fer d'entrada. Vale. Al final la tecnologia és la mateixa. Hem de tenir en compte que la tecnologia és pròpia i que per això no depenem de ningú. L'única tecnologia que tenim externa és l'ERP, que per sort no tenim SAP. Vale. Bueno, ha quedat clar que en aquesta sessió SAP no és benvinguda. Molt bé. Crec que tinc dels rècords de ContaPlus, Crec que tinc un dels rècords de 30 Plus. El vam fer servir fins a facturar 32 milions. Crec que em deia Sara que era l'únic client que tenien, que eren 32 quilos i encara tenia ContaPlus. Llavors va ser quan vam migrar a X3. I de veritat que estem molt contents amb ell. Tot l'altre és tecnologia pròpia. I sí que hauré comès molts errors en el meu dia a dia, però no n'hi ha cap prou important com perquè me'n recordi d'ell. Sí que sona malament, això, sona una mica de soberbia. No passa res, la sinceritat és el més important. Josep, en el teu cas, hi ha algun punt d'inflexió clar, de canvi de xip, de donar-te d'alguna clau específica del sector d'aprenentatge? Primer vull aclarir, Lalo, que no estic en contra de SAP, estic encantat amb SAP. Estic en contra de mi mateix per la decisió que vaig prendre precipitada. Perfecte. Encantats. El punt d'inflexió crec que va ser aterrar a Barcelona l'any 2008. Nosaltres venim de pagès, jo no entrava ni a Barcelona perquè em perdia i vaig començar pels pobles primer i va ser entrar a Barcelona i el client va connectar amb nosaltres, amb els elaborats. Vam veure que teníem una proposta, sense saber-ho, molt urbana. I d'aquí, del 2008 a ara, hem obert 45 botigues a Barcelona i ens ha creat molta més notorietat, hem pogut obrir botigues més grans. Per tant, l'impacte va ser connectar amb la comunitat més urbana, diríem, i després, a partir d'aquí, doncs, els projectes que han anat sortint arrel d'aquesta relació. Perfecte. Hi ha una pregunta que envia Caterina en castellà pel Josep. Diu, ¿es compatible hacer uso de sistemas de producción que reduzcan el impacto medioambiental y que a la vez sean rentables? ¿Cómo está contribuyendo Casa Metger a este cambio? Aquesta pregunta m'agrada molt, perquè nosaltres això ho estem treballant de manera molt forta. De fet, tenim un compromís que el vivim cada dia a la companyia, que és que abans del 2027 volem ser neutres en emissions de CO2 i volem ser no amb l'abast 1 i 2, volem ser abast 1, 2 i 3. Per tant, hem de treballar amb tot el que és els stakeholders, nosaltres mateixos en producció agrícola, promoure l'agricultura sostenible, treballar la mobilitat sostenible, l'energia. I ara mateix no hi ha res que ens emocioni més que aconseguir que la nostra quota de mercat, sigui la que sigui, tenim l'ambició de que sigui alta d'aquí uns anys, aquesta quota tingui una emissió neutra d'emissions. Perquè pensem que si aconseguim això, haurem demostrat que és possible fer compatible la sostenibilitat com a mínim diríem, és possible des d'un punt de vista mediambiental i també econòmica, que jo crec que és l'única cosa que té sentit, i per altra banda, que això pugui generar un canvi de paradigma del consum i de la producció. Bona part de les emissions generades venen del sector agroalimentari. Si nosaltres demostrem, i això és el nostre objectiu, que podem aconseguir tenir un impacte zero, voldrem dir que haurem sembrat una llavor molt important pel canvi de paradigma
de la sostenibilitat en aquest món, perquè tindrem un món molt millor per deixar als nostres fills. Per tant, sí, totalment compromesos i, a més, convençuts que és possible fer-ho i que, a més, la sostenibilitat, quan la poses dintre del teu core, et fa ser més rentable i et fa ser més viable econòmicament. Molt bé, moltes gràcies. Una altra pregunta pel Josep. David, després venen les teves. Pregunta l'Òscar Llaudet de Wincorp. Trading ha donat entrada al seu capital a un soci financer per ajudar-los en el seu creixement. És una via que casa... Bueno, s'ho diu. Que va ser al revés, Vale. Perdona? D'entrada vaig donar sortida. Vale. Ara la companyia està un 70% controlada per una empresa meva i el 30% és de Suma Capital. M'imagino que referia això, al soci financer Suma Capital. Suposo que es referia a això. No, però quan jo vaig agafar l'Escobar Store era un 80% d'un VC i vaig anar recomprant les accions fins a 1,70 jo. Perfecte. I donant sortida. Vale. Pues, en qualsevol cas, aquesta era la introducció, la pregunta era pel Josep. És una via que Casa MG es pot plantejar, donar entrada a algun soci financer per això, per assolir creixements més ràpidament? Saps què passa, Lalo? I tots? Que el nostre problema no està en el finançament, està en tenir bon producte, bons equips. Per tant, ens hem de concentrar en tenir equips que estiguin interpel·lats pel nostre propòsit, treballar a tota l'àrea agrícola per tenir productes diferencials i com que no volem vendre, no volem fer caixa, si volgués fer caixa és el moment de dir, que tot això sí, però hem de transformar, que no és el nostre cas. Per seguir creixent al ritme que ho fem, ho podem fer sols. I mentre puguem anar sols, de moment, pensem que és millor. Els socis som el meu germà i jo, el 50%. Ens avenim molt, gràcies a Déu, i a partir d'aquí no volem generar cap altra via d'entrada. Fico una petita cunya, que és una pregunta meva, després segueixo amb l'audiència. Quins són els propers passos de cadascuna de les dues companyies? És a dir, a 3-5 anys vista, el vostre creixement cap a on anirà dirigit? No sé, Trading podria tenir diversificació cap a altres sectors, intermediació o venda de productes que no siguin esportius, per exemple, no sé, o arribar a posar més el focus en Àsia, m'ho invento, no sé, Casa MG sortir de Catalunya, fer un altre tipus de botigues. Quins serien els reptes 3-5 anys? Trading, a dia d'avui, ja ven, a part de material esportiu, si et mires al web, veuràs que té material de moda, venem material de l'univers infantil, puricultura, joguines, part de roba esportiva també per nens, i tecnologia i electrònica. I una mica l'objectiu, o una de les il·lusions que jo tindria, és convertir Trading en el proper unicorni català. És una de les il·lusions que tingui per la que treballem i soc conscient que tenim l'oportunitat de fer-ho i crec que ho farem. Molt bé. I això passa per alguns reptes concrets de creixement, algun focus especial? Tota la vegada. Tota la vegada. Tenim cada cop ser millors, ser més grans, i el sector online està creixent i encara ens queda molt marcat per assumir. I l'oportunitat hi és. Tot depèn de com ho fem, que hi arribem o no. Perfecte. Josep, en el teu cas, diversificació geogràfica, altra diversificació... Justament al contrari, no volem diversificar menys, en tot cas, focalitzar-nos més en aquests models que ja tenim ara controlats. A curt i mig plaç, només veiem mercat català. Intentar que el nostre propòsit sigui prou seductor perquè molta gent es vulgui unir-se en aquest camí, tant a nivell de col·laboradors com a nivell de clients. Seguir, estem obrint entre 10 i 15 botigues cada any, són botigues més grans, que necessiten també créixer en paral·lel a nivell agrícola per poder seguir el mateix ritme i aquest és el nostre objectiu pels propers anys. Perfecte, Josep. Hi ha una altra pregunta per tu de la Fundació Edat i Vida. Diu, un dels sectors més grans de clients potencials és el de la gent gran. Us heu plantejat fer servei a domicili de productes per a aquest sector, cremes per gent amb problemes de deglució, disfàsia, menjars preparats per persones
que no poden cuinar, menjars per residències. La fa el Joaquim Borràs, president de la Fundació Elativida. Sí, de fet, ja ho tenim ja treballant, productes pensats, o sigui, volem personalitzar tant serveis com productes per diferents, diríem, targets o franges, tant per esportistes, per dones embarassades, per nens i també per gent gran. Gran comet un error, de vegades per falta d'informació, que es pensa que, com que és gran, menjant-se un iogurt i anar a dormir, en té prou. I, en canvi, el que acaba passant els hi falta proteïna, els hi falta calci, i volem fer aliments funcionals, pensats per persones de més de 70 anys, que en el qual els hi garanteixin també aquestes propietats. Per això hem creat tant un equip d'innovació com un consell assessor en nutrició que ens acompanya, i molt enfocat sobretot també amb aquest target de gent gran, que jo ho veig amb la meva mare, per exemple, que de vegades per desinformació cometen errors de no menjar prou bé. Molt bé. Josep, no et deixem descansar perquè hi ha una altra pregunta per tu del Josep Soler, de CS Corporate, que pregunta: tinc entès que inclús els competidors us compren productes. Si és així, enhorabona. Després pregunta també si creixereu fora de Catalunya, ja s'ha deixat clar que de moment no. I també la venda online d'alimentació és molt baixa, el cost és molt alt. Creus que això canviarà o que es mantindrà per sota del 5%? La primera pregunta és que nosaltres som uns raravis, Lalo, tu ja ho saps. Nosaltres no som un supermercat a l'uso, de fet no tenim ni compra completa. Nosaltres som, com t'ho diria això? Com a mínim ens ha inspirat més Apple, diríem, que no Walmart. És a dir, nosaltres volem crear una marca que representi una sèrie de valors i amb una mentalitat expansiva per arribar al client pel canal que sigui. I quan parlava de les cremes de verdures, per exemple, quan dic que tenim una quota de mercat del 70% a Catalunya és que venem a tots els supermercats, és veritat. Perquè la nostra voluntat és ser una marca que representa darrere d'aquesta marca tot un treball que ve de l'origen en el qual ens reforça la nostra posició com a productors, però que, a més, són cremes que són molt bones, penso jo, no soc prou objectiu, suposo que no soc objectiu, però penso que són molt bones i, a més, a un preu competitiu. Ens permet poder implantar el nostre producte, làctics, cremes de verdures, truites i més, amb altres retailers. Que és veritat que som retailers nosaltres? Sí, però és que abans de retailers som productors. De fet, a mi el que m'agrada és produir, més que vendre. Vendre ha sigut una eina que he utilitzat per arribar al client final. Perfecte. David, tenim una pregunta per tu també. ¿Por qué Nike, como ejemplo, usa a Trade en lugar de vender ellos directamente online? ¿Qué beneficios sacan vendiendo a través de vosotros? ¿Por qué utilizan vuestro canal? Porque somos especialistas en deporte y porque tenemos mucho tráfico de gente que está buscando material deportivo y especialistas, por ejemplo, en running, y también porque le da más autenticidad a su producto. En nuestra web pueden encontrar producto Nike, Adidas, Asics, de todas las marcas. En la página de Nike solamente pueden encontrar el suyo. En cambio, en la nuestra pueden encontrar opiniones de clientes, opiniones de expertos sobre cada producto y también mezclado con el de otros competidores. Molt bé, el Joan Alsina ens pregunta als dos intervinents d'avui si us podeu parlar una miqueta de govern corporatiu, de com esteu organitzat en el que és la sala de màquines de la companyia, on es prenen les decisions. Com teniu estructurat el Consell d'Administració? Esteu satisfets del valor que aporta el desenvolupament de l'empresa? Sou dues companyies amb un origen concret, però com ho teniu en aquest moment, això? Si vols comentar tu, David. Nosaltres fem molt poca cosa en el Consell. De fet, teniu un Consell d'Administració amb gent de fora? Cada 3 mesos mirem els números i poca cosa més. És que les decisions de trading es prenen en l'equip directiu del dia a dia. En el Consell d'Administració sí que el fem cada 3 mesos perquè s'ha de fer legalment, però no es prenen decisions gaire. Teniu gent de fora també que us dona... No. En el Consell no. No, vale. Doncs queda clar. Josep, en el vostre cas? Nosaltres fins fa poc no teníem ni comitè de direcció. Per tant, amb això del govern ho tenim una mica traçats. No tenim consell d'administració
i ara el que tenim és un comitè de direcció, però que el vam muntar fa menys d'un any. Bueno, hi ha una pregunta de Lleida, o referent a Lleida, Josep, també. Pregunta el Josep Lluís Llucià, o Llúcia, sento si pronuncio malament, quin és el motiu pel qual no teniu cap botiga a la província de Lleida? Us passa alguna cosa amb Lleida? No estimeu Lleida? Això ho afegeixo jo, Les dues. No, és una qüestió d'eficiència, de prioritat, no? Perquè al final quan obrim una botiga hem de saber, tenim un màxim d'inversió a l'any i hem de prioritzar on invertim. I aquí a la zona metropolitana doncs, ho tenim molt més a prop, ens coneix més la gent. A Lleida hi hem d'anar també i ho tenim dintre de l'objectiu, però tindrem que fer un esforç també que ens conegui. Allà no són tan coneguts, ens queda una miqueta més lluny. No és tant per la distància, sinó com per atacar un mercat més desconegut, que aquí a Barcelona, quan obrim una botiga a l'Eixample, doncs ja ens coneix molta més gent. És un tema de prioritat. No et pots mullar, no?, de quan anireu a Lleida? Sí. Jo crec que anirem abans de 2 anys estarem a Lleida. Perfecte, així també segur que el que ha preguntat el José Luis també t'ho agraeix. Una pregunta pels dos. Quins són els factors stoppers o limitadors del creixement que us heu trobat fins ara? David. El nostre, només la rentabilitat. Vale, per això no heu parat de créixer, perquè heu tingut rendibilitat, no? Bueno, és que de fet podíem ja estar facturant molt més si no miréssim tant la rentabilitat. És que de fet el mèrit que tenim no és haver crescut tant aquests anys, és haver crescut cada any un 10% de resultat. Però si no busquéssim aquesta rentabilitat, ja podríem estar facturant el doble, jo crec. Però quan un projecte sostenible que duri molts anys i que sigui rentable i independent, no estem fent. Perfecte. En el vostre cas, Josep? Nosaltres, jo suposo que perquè és un sector que necessitem molt equip humà, la dificultat és l'equip humà. L'equip humà que estigui format, que cregui en el nostre propòsit. Això és el que ens limita. Si no, podríem obrir 35 botigues en un any. El que té més dificultat és tenir equip prou format i prou, diríem, entregat o a la causa per poder créixer. Aquesta és la limitació que tenim més gran. No sé si m'he confós abans en la pregunta de Lleida. Sí, perdó, rectifico, la pregunta de Lleida la feia el Vicenç. Bueno, el que sí que fa la pregunta del José Luis Llucià és aquesta. M'he confós abans, demano disculpes. El grup Ametller valora la possibilitat d'entrar en el món del càtering o ja ho ha fet amb una altra marca? Gràcies. Hem fet coses, però no. O sigui, amb això que dèiem, José Luis, ens hem de centrar més en el nostre model i ara, per exemple, tenim aquest concepte que hem creat del mercat d'autors, que treballem amb molts autors i que ells, de vegades, ajudem a que facin catering, els podem acompanyar, però nosaltres, en tot cas, com a segons, com a primers, no ho fem. Val. Bueno, no ha sortit aquest tema, m'imagino que pel que ha estat el model d'èxit no està sobre la taula, però jo us faig la pregunta igualment. Us heu plantejat en algun moment, heu tingut possibilitat de créixer via adquisicions? És una línia de creixement, és una estratègia de creixement que la contempleu per al futur? Si surt una oportunitat, si potser ara, malauradament amb la crisi, doncs potser més en el sector de la distribució que no en el vertical, encara que no ho conec tant, però hi haurà oportunitats, o hi ha oportunitats, no? És una via que la podeu contemplar, que la podeu fer servir? Aquí, Lalo, es nota la teva de formació professional, Bueno, per això m'han dit que estigui aquí, em sembla, per fer preguntes. No hi crec jo. No hi crec en adquisicions. No crec. Crec en creixements orgànics. Jo igual. Home, si trobem un competidor que està a punt de petar i el podem comprar molt barat i només pagant un variable, doncs potser sí, però jo crec que a nivell online no ens aporta gaire res comprar algú. Hem tingut oportunitats i mai ho hem fet. Val, potser, Josep, tu estàs també tancat en banda, però en el teu sector sí que hi ha ara, o pot haver en el futur, oportunitats de compra de botigues o de xarxes que poden ser interessants, no?, per aquests creixements. Sempre depèn del preu, òbviament, però
també tanques en banda? A pagès hi ha un ditxo que es diu que si t'acompanyes amb un coix, no acaba sent dos. El que està en venda és que està tocat i nosaltres pensem i són models que no s'adapten a la nostra proposta de valor. No hi havia res fins ara, en aquests últims 20 anys, que ara és veritat que hi ha hagut alguna oportunitat, però que prefereixo començar de zero amb el nostre model i ja prou dificultat tenim en construir sobre ras, diríem, convertir equips d'altres cultures, d'altres filosofies, tant a nivell cultural com també a nivell estructural, és massa complicat i preferim fer el nostre camí de creixement orgànic. Com creieu, una altra pregunta general pels dos, no? Com creieu que pot afectar la situació econòmica general que afrontem ara, no? D'una incertesa important per la pandèmia i també de les conseqüències d'aquesta recessió tan brutal que estem patint en el proper any? Creieu que les vostres vendes i la vostra expansió es pot frenar l'any que ve? En el nostre cas, el que ens pot afectar més és que hi ha moltes marques que estan patint molt. Estan fent reestructuracions, algunes tenen menys material i al final, per més empresa gran que ens estiguem convertint, doncs som uns revenedors de producte. I si hi ha menys estoc en venda, doncs és molt probable que hi haurà menys vendes amb alguna marca. No? Però bueno, a part d'això, com estem tan diversificats en països, jo crec que no ens afectarà. Si hi ha estoc de totes les marques com hi ha hagut fins ara, jo crec que no ens afectarà. Però bueno, tot està per veure. Josep? Nosaltres farem tot l'esforç perquè no ens afecti. Evidentment que si hi ha una crisi econòmica, que ja hi és una crisi econòmica, i que la gent té més dificultats per arribar a final de mes, doncs si ara, quan arriba a final de mes, ja ho notem en ventes, si hi ha més dificultat potser ho notarem en ventes. No ho sé, però farem el possible perquè això es noti el mínim possible o no ho sé. De moment no està passant i veurem com evoluciona. Però a mi m'agrada sempre ser positiu i ja ho cobrirem d'una altra manera. Perfecte. Estem ja a les acaballes de la jornada, però tenim encara alguna pregunta. El Javier Pérez Ferguell, el president de CG, pregunta: què falta perquè més empresaris facin passes més decidides per crear empreses que facturin per sobre dels 100 milions d'euros? Què falta? A l'emprenedoria, no? A la formació. Jo mateix, doncs aviam, jo crec que sempre parlo que quan vam començar jo pensava en gran, tot i que havia de començar en petit i segueixo pensant en gran. I per altra banda estem en un món que hi ha tants diners disponibles que de vegades hi ha empreses que a la rampa de creixement la tentació, nosaltres no hi ha més que no ens truqui algú dient que ens vol comprar, que ens vol no sé què, no? Llavors, la tentació és massa gran de dir, hosti, doncs mira, aquí recullo, ja segueix un altre i si segueix i es fa gran, perfecte. De vegades què passa? Que ho compra un fons i de més i allò que anava cap en un sentit, on que s'ha perdut l'essència i l'ànima, doncs allò acaba anant al revés. No? El que sí que trobo que potser sí que falta més ganes d'aventurar-se, de fer realitat el somni. I el somni no és facturar 100 milions d'euros, sinó que el teu propòsit el portis al més enllà i que pensis ja no et dic amb altres generacions, però com a mínim que pensis a llarg plaç. Potser sí, que falta això i a Catalunya, per desgràcia, hem anat perdent fuelle en el sentit que ens hem vengut masses empreses i hem perdut poder, hem perdut dimensió, i quan no està dintre d'una empresa familiar doncs és més fàcil que tot això sigui més volàtil. I aquí ens hauríem d'emmirallar més amb models com a Alemanya, d'empreses familiars però potents, que facturen 200, 300, 500 milions d'euros, que així et dona un muscle per poder competir una mica millor amb aquest mercat tan competitiu, no? I competir també amb les grans multinacionals que es presenten, perquè al final nosaltres som més eficients, tenim més ànima, per tant podem competir, però és veritat que falta una certa dimensió per poder-ho fer. Molt bé. David?
Com ho veus tu? Difícil aquesta resposta, Més o menys ho veig com en Josep, deixem-ho així, no vull aportar... Res a afegir. Ok, però no et lliures de la darrera pregunta, que aquesta sí que va adreçada a tu. Quina és la teva avantatge competitiva respecte a competidors com Amazon o Alibaba? La nostra? Sí, en què ets més bo tu com a trading que ells? Doncs perquè tenim més producte de primeres marques, més producte de qualitat, per un perfil, per un tipus de client més especialista i més exigent. Al final jo sempre dic que les 3 prioritats de trading són 3. Producte, tenir tot el producte del mercat per a esportistes que siguin esportistes i compradors dels nostres universos, que siguin buscant un producte especialitzat, preu, tenir un bon preu molt competitiu i servei. Que si el client té algun dubte, que si el client necessita qualsevol assessorament, doncs que li puguem donar, a part de que rebi la comanda el més ràpid possible i que sigui content. Molt bé. Doncs arribem al final. Moltíssimes gràcies als dos convidats. Tenim a la cloenda, del programa, la fa el Josep Ramon Sanromán, conseller delegat de l'ICF, coorganitzador d'aquestes jornades i jo li cedeixo la paraula. Josep Ramon, com vulguis. Bona tarda, suposo que se'm sent bé. En primer lloc, agrair-vos a tots, Josep, David. La veritat és que és una gran oportunitat de conèixer en detall l'enfoc estratègic, molt diferent, molt diferent. Molta concentració local, molta integració vertical, molta passió per generar valor afegit, passió per la gent amb el doble sentit, els professionals que treballen amb l'equip i mirant cap al client i per tant, d'una forma molt centrada i molt focalitzada. En el cas del David, una visió molt més global, però igualment pragmàtica, ordenada, basada en la sistemàtica, basada en una aportació de valor diferencial sobre el que avui en dia tothom podria pensar i per què aquesta quota de mercat que està gestionant el David, com ha explicat molt bé, no l'ataquen Alibaba, Amazon, etc. Ha explicat molt bé els detalls, ha explicat molt bé els objectius i, per tant, jo crec que tots els que han pogut assistir, jo per desgràcia m'he incorporat una mica més tard quan ja estàveu explicant el model, però sí que he vist aquesta valoració. Per tant, en nom de l'ICF i de l'ACG, que hem estat, diríem, treballant i desenvolupament aquesta idea de traslladar als empresaris, crear il·lusió perquè hi hagi nous emprenedors, perquè hi hagi nova gent que decideixi donar el salt cap a llançar els seus somnis, pugui fer-ho. Vosaltres sou un model del segle XXI, vol dir, nascuts a principis de segle, diríem, 2000, si no he pres malament nota, 2001 i 2008, respectivament, i que seguiu el vostre camí i que cada vegada enfocat. Agrair també a l'Alo que ens ha portat, diríem, la moderació, les primeres preguntes, que són les difícils, per arrencar el debat i l'oportunitat. I, per tant, gràcies. Gràcies a tots els que ens heu acompanyat amb aquesta, diríem, ponència brillant de 2 projectes empresarials que ens tenen que il·luminar a tots, sobretot nosaltres des de l'ICF, que estem acompanyant molts projectes de startups, d'iniciatives, de creixement, etc. Acompanyem a inversors de capital risc i acompanyem també amb el finançament. Ens encanta la possibilitat i l'oportunitat de compartir juntament amb ACG, diríem, aquestes jornades. Li diem de 20 a 100, però podem dir creixement baixat amb el convenciment, la passió, la utilització de la tecnologia, la utilització dels valors que ens acompanyen. Per tant, res més. Gràcies a totes i a tots per acompanyar-nos. Agrair a tothom el suport amb aquesta iniciativa i, per tant, us esperem, diríem, a la propera sessió on podrem combinar. Repeteixo, David, Josep, Lalo, gràcies, Xavier, gràcies també per al suport a la iniciativa i, per tant, nosaltres sempre, diríem, com a
Banc Públic de Catalunya, continuarem impulsant aquest tipus d'iniciatives perquè hem de generar que creixi aquesta passió emprenedora que avui hem vist en tots vosaltres. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Josep Ramon. Ho deixarem aquí. Us desitgem a tots molt bones festes, que passeu bon Nadal, que us cuideu i que cuideu la vostra gent. I des de l'ACG i des de l'ICF us convidem ja a les properes sessions, que seran ja el 2021. Al gener, al febrer estan per convocar, però us esperem novament i moltíssimes gràcies a tots per assistir i per participar a les que heu fet. Gràcies per tot, gràcies a tots i fins la propera. Molt bé. Adéu. Adéu.